No point in dreaming if you're alone. No point in walking without the road. No point. Què pensaríeu si us dic que aquest any el concert de Nadal tracta sobre la felicitat? Doncs sí, avui heu vingut a un concert on s'han triat cançons que tenen vincles amb la felicitat. Les dues primeres han sigut Dream, A Little Dream i Over the Rainbow. Són dues cançons molt conegudes per evocar somnis i desitjos. Ara continuem amb una fanfàrria medieval que es feia servir durant l'edat mitjana per a grans celebracions i com que avui és un gran dia, anem a tocar-la per a tots vostès. Ah, hi ha molts percussionistes. Ara sí, un fort aplaudiment per tota aquesta gent.
Ara és el moment de presentar una cançó que es diu Simpàtic. Ha estat triada perquè la cantant arriba a un punt que confessa que tant li fa, que allò que vol és estar tranquil·la. Es canta aquesta cançó Laura Onieva a l'acompanyament de totes les flautes i de Martín, Núria i Balma. Le soleil passera par la fenêtre, le cherchera parmi les petits soldats qui veulent me prendre. La següent cançó és l'expressió de la felicitat mitjançant la música. Pràcticament, tots vostès coneixeran la pel·lícula Sonrises i làgrimes, segur. Doncs hem triat una peça molt coneguda que es diu Do Re Mi. Roser Sabater, responsable d'alguna manera d'aquest concert, avui no ha pogut assistir, però igualment anem a dedicar-li aquesta cançó.
Ara és quan arriben aquells moments dels os i dels te'n recordes? Doncs sí, ara continuem amb un mix de sèries d'animació, especialment pensats per a tots vostès. Esperem que ho disfruteu.
després d'aquest recull de sèries animades, anem amb una cançó que va fer famosa Louis Armstrong. Ens recorda lo meravellós que és el món i la sort que tenim de viure en ell. What a wonderful world. Ara es contraieu els bombons que us han donat a l'entrada, si no els heu menjat. Va, traieu els bombons i cap a dins. I un cop tingueu la xocolata a la boca, comencem amb una cançó que va composar Mozart per a un amic, que és tota aquella una gran broma. Nosaltres cantem la traducció i espero que us agradi. Bon profit i recordeu, heu de guardar l'envoltori.
Buenas tardes a todos. Es un placer estar aquí representando nuestro centro desde la dirección del IES Ribalta y me vais a permitir, en primer lugar, en nombre de todo el claustro de profesores y en nombre también del AMPA, felicitar a todos vuestros hijos e hijas, que son nuestros alumnos de tercero de la ESO y que tanto estos grupos como la sesión anterior han presentado un magnífico concierto. Enhorabuena, chicos y chicas, lo habéis hecho fantásticamente bien y demostráis muchísimo el estar aquí delante de vuestros padres y actuando de esta manera. Enhorabuena. Porque para nosotros no solamente es una representación musical, esto va más allá de lo que implica conocer los instrumentos musicales, que obviamente esto no es un conservatorio, ellos han hecho lo que han podido y que todo es gracias al Departamento de Música que incentiva y promueve este tipo de actividades, que no solamente, como os estaba diciendo, implica el manejo de un instrumento musical, sino los valores que están implícitos en estas actividades. Valores como el trabajar en grupo, el de cooperación, el de amistad, el de mostrar la felicidad, que es el tema de nuestro concierto de este año. Y a raíz de esta temática de la felicidad, a la entrada os han presentado una hoja que es una encuesta que el Departamento de Música presentó a vuestros hijos. En esa encuesta, simplemente, tan abierta, una pregunta muy abierta, ¿qué es lo que a vosotros os hace más felices? Y os sorprenderá saber pues, los comentarios que ellos pusieron, que los tenéis ahí en la lista, han sido pues, respuestas curiosas y anecdóticas. Pues lo típico para vosotros va a ser que para ellos lo que más feliz les hace, pues los animales, la música, salir los fines de semana, los juegos, en muchos casos, dormir, incluso hay quien le gusta el Club de Fútbol Castellón, hay quien le gusta leer, muy bien, me parece muy bien, porque además de salir de fiesta hay que leer, pero lo más importante es que valoréis que ha habido una abrumadora mayoría que han defendido que lo que más felices les hace es la familia y los amigos. Y esto es muy importante que lo sepáis, porque cuando desde la dirección yo como directora os tengo que llamar, normalmente suele ser pues, para daros no demasiadas buenas noticias, también en otros momentos las doy muy buenas, pero en esta me parece una noticia espléndida y que debéis conocer. Que vuestros hijos manifiesten que lo que más felices les hace es los amigos y la familia, que son tanto unos como otros los que hoy estáis en este teatro. Por eso hoy vuestros hijos deben estar esplendorosos de felicidad porque lo tienen todo aquí. Tienen a los amigos y tienen a la familia. Y vosotros padres pues tenéis que valorar que quizá en casa ellos no os demuestran lo que os aprecian,
pero que a nosotros nos lo hacen saber y sois la parte más importante para ellos. Felicidades a vosotros también por tener unos hijos tan ejemplares y a disfrutar del concierto. Gracias. Acabeu d'escoltar una de les danses polopsianes d'Alexander Borodín, coreografiada per Ingrid Martínez i Mireia Tauste. Un fort aplaudiment. Ara continuem amb una cançó que ens parla de l'amistat, que moltíssimes vegades ens alegra la vida. De fet, en l'enquesta que ha fet sobre les coses que em fan feliços, després de les famílies van les amistats.
Ara continuem amb unes cançons d'Avicii, d'aquest productor que ens va deixar aquest mes d'abril. Hem triat 3 cançons ben representatives de les seues produccions. Disfruteu-les.
Totes les persones necessitem la natura i molts de nosaltres l'hem triat com allò que ens fa feliç, ja siga el mar, ja siga la muntanya o simplement els parcs de la nostra ciutat. Fem un temazo d'Imagine Dragons titulat Natural, perquè tenim consciència i perquè cal defensar el planeta. Disfruteu-la. I antes de Natural anem a tocar el Sant Ou, cantat per mar. I ara sí que en tots embatros, Natural. Un fort aplaudiment. Consequence, cost, tell me
Bueno, ara acabem, però acabem com cal, amb esperança. Roser Sabater va fer d'aquesta cançó un himne. Tots els anys, fins que es va jubilar, l'Institut Lluís Vives de Barcelona cantava i tocava Color Esperança amb moltíssima emoció. Gràcies a ella. I li hem donat les gràcies a tot el món, menys a una persona, Julián. I demanem que isca les paraules. No res, una cosa molt curiosa. Jo soc de fer justícia i vaig fer saber als meus alumnes que jo no m'he inventat res. Vull dir, de tot això que heu vist, jo vaig viure l'any 2006 fins al 2013-14, 15, que vaig jubilar a Roser. I al principi treballava amb ella i després directament pujava, sobre aquestes dates, pujava a Barcelona i agarrava el cotxe, però un gran loco, a mi tan vesprà, me pujava a ella. I ella feia classes en un barri de Barcelona, que és el barri de Sants, i allò era l'Arca de Noé. Vull dir, allà els alumnes, així tenim molta diversitat, afortunadament, però allò que encara més. Vull dir, no sabem 40 nacionalitats, una barbaritat. I aquella dona tenia el punt aquell que jo encara no sé, perquè això és una cosa que suposa que s'ha de néixer, que tenia el punt de fer-se estimar per tots i d'estimar a tots. Vull dir, és aquella cosa increïble. I feia d'este concert una fita al curs com superimportant. Era com un llei referent de, mira, el concierto de Nadal, no? O sigui, és aquell concert de Nadal del Vives. I acollia exalumnes, jo que era exprofessor anava a ajudar, i Roser estava convidada a este concert. L'any passat ens va honrar en la seva presència, jo dic de cor, i aquest any se li ha complicat una cosa per un tema familiar i no ha pogut vindre. Entonces jo volia dedicar-li aquesta cançó amb molt de carinyo a Roser Sabater. Va per ella, que està en Barcelona. Gràcies. Bones festes!
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi?